Hola a tots, jo sóc la Jan. I jo sóc la Maria i estàs escoltant No sóc un serial killer. Bueno, primer de tot, et vull posar un àudio de la meva professora preferida de la carrera, que com que no tinc el seu permís no el posaré en línia, però vull que l'escoltis perquè me vaig quedar xuquet Pikachu face. Vale. Gravaré la teva reacció després d'escoltar-los. Ui. estic flipant. O sigui, esta va ser la meva reacció. no. Vaig tardar un rato en contestar perquè em va quedar amb el pal. Estem elegint casos que són de l'altra punta del món perquè no ens toquin a prop. No! És que... Hola! O sigui, allò de que només hi ha 6 persones entre una persona i qualsevol és... O sigui, 1, 2, 3, 4, 5. 5 persones. Estem a 5 graus de 5 serial graus killer. d'aquí fort. Hola! Sí. Donar-li les gràcies de part meva. Dóna-li tu. Es diu Raquel. Moltes gràcies, Raquel. M'has fet molt feliç amb l'àudio, encara que sigui un gossipeo raro i que estic en xoc positiu. No faré introducció perquè ja el coneixeu tots i si no el coneixeu, vergüenza patir. En Ted Bundy va néixer a finals de novembre del 46 en una casa per a mares solteres o, com es deien a l'època, una casa de la vergonya. No va conèixer mai el seu pare i només es va enterar del seu lloc real de naixement quan tenia 25 anys. La seva família li havia dit fins a aquell moment que la seva mare era la seva germana gran i que els seus avis eren els seus pares. En veritat, alguns creuen que el seu avi, un home molt abusiu, era el seu pare real, però mai ho sabrem perquè no s'ha arribat a demostrar i no hi havia ADN en aquell moment, però podria ser. Però empezamos con traumas buenos, bonitos, baratos, de... ben petit. Tot i que en Ted mai va ser molt sociable, li queia molt bé la gent i va acabar l'escola sense gaire drama i ningú va prestar massa atenció per el seu interès pel true crime. A mi, com nosotras, no t'enganyaré. Tot i que va tenir signes clàssics de trastorn de conducta quan era nen. Hi ha un cas en el que una dona de la seva família es va despertar i en Ted havia posat ganivets de cuina al voltant del seu cos. A més, mirava pornografia violenta i llegia revistes de detectius compulsivament, cosa que havia vist fer al seu avi i va dir «Hey, I feel a connection», a part de segurament ADN. I també hi havia un policia que creu que quan encara era adolescent, en Ted va matar una noia del barri, però s'ha quedat tot en supuesto de hecho. Bueno, era un nen molt creatiu, com a mínim. Yes. Als 18 anys tenia un tiny antecedent penal que va ser esborrat. Detencions per robatori i suposat robatori d'automòbil. Més endavant, en Ted es va graduar en psicologia per la Universitat de Washington, poc abans de començar a cometre els primers assassinats que coneixem. Mentre cursava la carrera, en Ted va tenir una nòvia, la Diane Edwards. La Diane venia d'una família acomodada i representava l'ideal de dona per en Ted. Fins i tot va admetre que creia que estava per sobre de les seves possibilitats. Cuidado que ho diguin Ted. La Diane, durant l'estiu, va anar a casa seva de Califòrnia i es va plantejar la seva relació amb en Ted. Va sentir que no tenia futur i que aquest no tenia l'ambició i els objectius professionals que ella estava buscant en un company de vida a llarg termini. A més, la Diane, dona observadora, també va semblar detectar algunes red flags que li feien creure que en Ted no era bona persona. Ella sospitava que en Ted manipulava les persones i que s'apropava a aquestes si podien fer-li favors. Que, per cert, la Diane va escriure un llibre de tot aquest període i contar més xismes en primera persona per si vols salseo en directe. I tant que el vull. Ja te passaré Scribble, la conta, i allí està tot. Mi vida con un serial killer. Després que la Diane va dir «Thank you next» en Ted, o sigui, no va anar a molt això, aquest, que havia abandonat l'escola, es va tornar a inscriure i es va proposar convertir-se en l'home que la Diane estava buscant a modo revenge glow up. Doncs allí estava en Ted. Però ja t'han dit que no, tio. Però revenge glow up. Va treballar en una campanya per al governador republicà John Evans, es va envoltar de republicans influents i va començar una relació amb l'Elizabeth Clover, que és la que surt a la pel·lícula de Netflix. Una jove mare soltera que és la que fa això, la Lily Collins, a la pel·lícula de Netflix amb Zac Efron.
Quan es va graduar amb el títol de Psicologia al 72, Psicologia, en Ted va sol·licitar entrar a la facultat de Dret i, mentre encara estava sortint amb la Liz, va tornar a connectar amb la seva ex, la Diane. ¿Cómo osas hacerle esto a Liz? En Ted, que ara semblava haver-se adaptat per ser l'home que la Diana estava buscant, semblava que van tornar a estar junts per una època i fins i tot van arribar a parlar de matrimoni. I la Liz esto, ni idea. És possible que fins i tot hagin estat compromesos perquè en Ted la va presentar com la seva promesa al seu cap republicà. Al final, no va anar molt, van trencar i ell es va casar amb un altre maromo, la vida tot feliç. Però, bueno, les red flags seguien allí i ella va dir he's cute, but we don't stay toxic. Adiós, bye bitch. Molts afirmen que aquesta ruptura amb la Diane podria haver fet que en Ted es desbordés en plan se li va anar a la pinza i que les seves víctimes posteriors s'assemblessin a la seva exnòvia per algun motiu. El motiu és el ego està hecho pupita. Ara acabo de mencionar les víctimes. Anem a indagar una mica més sobre aquestes. És possible que les primeres víctimes d'en Ted Bundy mai no es conegueren amb certesa, per lo que han dit, no sabia de ni coses. Alguns creuen que va ser responsable dels assassinats d'autoestopistes i altres dones en els anys 69-74. En Ted fins i tot va admetre o va insinuar alguns d'aquests crims, però no tenim resposta directa i estem a la Serial Killer Season i podia haver sigut qualsevol. El Golden State Killer tranquil·lament. Però una de les primeres víctimes conegudes d'en Ted va ser la Karen Sparks. Aquesta no va ser assassinada, però en Ted li va proponar una pedazo paliza i la va agredir sexualment amb una barra metàl·lica. Hòstia. Va acabar deixant-li danys cerebrals permanents a la pobra noia que no recorda res de l'atac. Joli. Imagina't de lo traumàtic que devia ser que el cerebro va dir adiós, me bajo. I encara sort que no se'n recorda. Sí. A part, durant aquest període de temps, en Ted es va oferir com a voluntari per una línia directa de prevenció de delictes sexuals. Toma huevo. Que són nois que acompanyaven a noies a casa seva per evitar que anessin soles. Ironia rere ironia. Sí, és que el perill ja està a dintre casa teva. Aviat va abandonar la facultat de Dret i va començar a treballar per al Partit Republicà perquè connections are everything. Poc després de l'atac de la Karen, la noia que han parlat, l'estat de Washington va començar a notar que les dones joves estaven desapareixent com les meves perspectives de futur. A més, totes aquestes dones tenien un aspecte semblant. Blanques, normalment amb els cabells llargs i llisos, amb una middle part, i eren estudiants universitàries. Els seus cossos no es van poder trobar mai. No sé, o sigui, van desaparèixer, pum. En aquest punt, moltes dones es van començar a tallar el cabell curt i tenyir-se el de ros o es compraven peluques per evitar entrar dins el perfil de les víctimes d'en Ted. Makes sense. Smart. Una noia es converteix... una noia no. Una persona es converteix en un assassí en sèrie quan com més de 3 assassinats en uns 4 mesos, no? En Ted va tenir 6 víctimes durant els primers 7 mesos de l'any 74. Va per feina. La següent víctima coneguda d'en Ted va ser la Janice Ott, de 23 anys. Es va trobar amb en Ted Bundy al llac Sammamish, a les afores de Seattle. En Ted, portant un braç envenat, li va demanar que l'ajudés a descarregar un velé a casa dels seus pares. Li va explicar que tenia el braç ferit i que no podia descarregar-lo sol i li va demanar a aquesta si podia anar i que casa dels seus pares es trobava amunt del turó. En el moment en què la Janice va entrar al seu Volkswagen, la va deixar cao, la va portar a un lloc remot, la va violar i la va estrangular. Cassinar. Espera. Unes hores més tard va realitzar la mateixa rutina exacta amb la Denise Marie Naslut, de 19 anys. Totes dues assassinades. El més important, però, és que diversos testimonis van presenciar en Ted parlant amb les noies i un va assegurar que va sentir-los parlar dient espera, és que jo vaig llegir i vaig dir hola, sóc la Jan, tenia el meu fucking nom. I l'altre li respon, hola, sóc en Ted. Però, pum, van sentir el nom de Ted. I el meu nom. Un esbós de la seva cara es va publicar a les notícies locals. Gent d'arreu de la zona va començar a trucar a la policia informant-los de «Ei, s'assembla al Ted que coneixem nosaltres», el que estem parlant també ara jo, el qual també tenia un Volkswagen. La parella d'en Ted, en aquell moment, la Lizzie,
També va trucar a la policia dient que la persona que buscaven era el seu Ted, però al final la policia no va prendre seriosament cap de les declaracions. I tu diràs, vale, quin era el seu raonament? La policia deia, bueno, la noia és una antigua estudiant de dret que deu estar enfadada amb ell perquè com pot ser que l'influencer en potència de la política republicana sigui responsable de la desaparició de 8 dones? Que segurament la policia també eren republicans. Llavors van dir, no puede ser uno de los nuestros. Estic en xoc un altre cop. 2 mesos després, la policia segueix investigant fins que es troben les restes de les víctimes d'en Ted, de les víctimes d'en Ted al llac Sammamish, les 2 noies que han desaparegut. De repent, el cas es posa en marxa. Tot i que mentre buscaven el seu Ted, aquest va començar a cometre assassinats per Utah. Va matar 2 noies i va intentar matar-ne a una més, la Carol Darronch. Esta Carol, recordem-nos perquè tornarà a sortir més endavant. Això va ser intent d'assassinat. Va sobreviure. En Ted es va acabar traslladant a la costa oest i va reclamar un total de 15 víctimes el 75. 15. Però en aquell moment, com que encara no s'havien desenvolupat les proves d'ADN, les autoritats estatals ni tan sols sabien si els casos estaven connectats. Cosa que va passar també amb l'assassí del Zodíac. I amb la Dorothea, No. perquè el nom era diferent i no podien relacionar-los, és Sí. veritat, clar. Zodíac no, amb el Golden State Killer. En Ted va poder evitar la justícia durant molts anys, però al final va ser arrestat per primera vegada l'agost del 75 a Utah. La policia el va aturar mentre es conduïa i va escorcollar el seu cotxe i, surprise, es van trobar diversos articles que coincidien amb els que es van utilitzar els atacs. Ràpidament, la policia d'Utah va enviar la formació a la policia de Washington i es va establir la connexió entre les víctimes de les 2 regions. El noi es deia Ted i portava un Volkswagen i deien, Cling, cuidao. cling, cling, bingo. Sí. Finalment, en Ted va ser arrestat sota la sospita de 19 desaparicions que es coneguin. Com si nada. L'arrest va provocar una ordre per escorcollar l'apartament d'en Ted, on la policia va trobar proves encara més circumstancials que apuntaven cap a ell. La Carolyn Campbell, una de les seves últimes víctimes, havia estat segrestada al Wynwood Inn, a Colorado, i en Ted casualment tenia una guia de l'estació d'esquí de Colorado amb la Wynwood Inn marcada amb una creu. Hola, quina casualitat, Sí. A més, la Debbie Kent, una altra víctima, havia desaparegut després d'assistir a una obra de teatre escolar. Bé, en Ted tenia el programa de l'obra a casa seva. Hola, más incriminatorio imposible. Quina mania amb els seres killers de col·leccionar coses, Es que No, Hazte un álbum de fotos. tampoc és col·leccionable. Tot i que la red flag ara ja és de 4 metres per 4 metres, tot el que tenim fins ara és circumstancial. A més, malauradament, les forces de l'ordre no van poder utilitzar l'ADN per endosar-li els assassinats a en Ted perquè no havien cosa. Recordem-nos, la Carol Darronch, que hem dit abans, superviviente, que es va escapar, va ser l'única que va poder donar testimoni directe del seu intent de segrest amb possible homicidi. Va dir, ha sido És este aquest. tío, és en Ted. A És este principis... Sí, nuestro Ted. A principis de l'any vinent, en Ted va ser condemnat pel segrest i l'agressió de la Carol i va ser enviat a una presó estatal amb una sentència de 1 a 15 anys. Després va ser extradit a Colorado el gener de l'any vinent per a ser jutjats per l'assassinat de la Carolyn Campbell, la que van trobar al mapa amb la creu de l'hostal a casa seva. Durant aquest temps, en Ted va donar entrevistes i va negar totes les sospites contra ell. I la gent, especialment els seus col·legues del partit i familiars, el creien a ell. Van dir, nuestro Ted nunca. La policia va lluitar per a recollir proves contra ell, però encara no van trobar cap de contundent per acusar-lo de tots els assassinats. Però es van quedar sense temps, perquè en Ted es va escapar de la presó saltant per una finestra oberta i, tot i que es va ferir el turmell, van poder robar un cotxe i es va donar la fuga. Jerónimo! Bye, bitch. L'escapada a lo teenager fiestera no va durar molt perquè 6 dies després en Ted va ser capturat i torna cap a la presó. A més, 0 suspicios que s'escapi. 0 suspicios. Vale, tengo cosas en el horno. Però molt ràpidament en Ted va trobar una altra via d'escape a través de la lluminària del sostre, d'aquelles que em penja amb el cap i et trobes el techo hueco. Era un nen creatiu. I tot i que els presoners es van xivar als guàrdies que en Ted havia fet un escape room movement pel sostre,
no van fer res per evitar la segona fugida. Aquest cop, però, va arribar més a lluny, en concret a la Universitat Estatal de Florida. En aquesta universitat havia una filera de cases amb diferents fraternitats, típic de universitats americanes. Abans de l'alba del 15 de gener, la policia va rebre una trucada sobre un incident a una de les fraternitats, la Chi Omega. Els agents van respondre a la trucada i a l'arribar es van trobar amb una carnisseria. 4 noies havien estat atacades cap a les 3 de la matinada. 4? 2 d'elles tenien ferides greus a causa d'una pallissa. Una de les noies, anomenada Kathleen Kleiner, s'havia trencat la mandíbula en 3 llocs i la seva companya d'habitació, la Karen Chandler, tenia ferides bastant importants al cap. La Kathy diu recordar haver-se despertat quan el seu atacant, un home, va entrar a l'habitació, però no l'havia pogut veure ni tampoc va poder defensar-se. Però pitjor va ser l'escena al voltant de la Margaret Bowman i la Lisa Levy. Aquestes pobres noies havien rebut una pallissa brutal, quasi animal, havien estat estrangulades i agredides sexualment i, desgraciadament, no van poder sobreviure l'atac. Les dues. A la mateixa habitació. No ho sé. Hola. Tot i així, aquests 4 atacs no van ser suficients per en Ted. Aquella mateixa nit també va agredir la Cheryl Thomas, una altra estudiant de la universitat que es trobava a la casa tocant a la Chi Omega. Estava sofrint una pallissa per part d'en Ted en aquell moment, però gràcies al fast thinking d'un dels seus veïns que va sentir renou dins l'apartament i va trucar a la policia, la noia es va salvar i en Ted es va donar la fuga. En l'investigació inicial, les autoritats no creien que en Ted fos responsable dels atacs perquè no entrava en el seu modus operandi entrar a casa de la gent, perquè recordem, en la serial Killer Season i el patró ja estava agafat per un altre agent, els Night Stalkers 1 i 2. Mentre va seguir com a fugitiu per Florida, matant la seva última víctima abans de ser atrapat, la Kimberly Leach, la qual tenia solament 12 anys. Ostres. El seu cos es va trobar en un petit cobert darrere del parc estatal del riu Suwannee. Havia estat agredida sexualment i apallissada abans d'assassinar-la. Finalment, en Ted va ser arrestat en una zona propera per haver robat matrícules de cotxe. A l'escorcoll al vehicle van trobar les identificacions de les noies de la fraternitat i diverses targetes de crèdit robades. Les autoritats van connectar punts i el van acusar d'assassinat. Després de ser atrapat, en Ted va ser jutjat per les víctimes de la casa Chi Omega i a l'últim moment aquest va decidir rebutjar l'acord de declaració de culpabilitat i es va declarar 100% innocent. Jo no conozco nada de eso. Però hi havia un altre element que va contribuir a la història que avui coneixem d'en Ted Bundy. El seu judici va ser un dels primers judicis criminals que es van televisar i va ser cobert per periodistes de 5 continents diferents, que segurament per això és el més famós que hi ha de serial killer. No només el xoc i la maldat dels seus crims van cridar l'atenció d'Amèrica, sinó que també va sorprendre a tot el món perquè en Ted no semblava algú que pogués cometre assassinats i crims tan macabres. Semblava un tio de confiança i els mitjans de comunicació el van descriure com a un jove atractiu i encantador. Com en Zac Efron? Van destacar el fet de que era eloqüent, tenia una educació i era prou intel·ligent com per a que no el pillessin durant un període de temps tan llarg. Tothom estava encisat perquè la idea de que algú tan convencionalment atractiu pot ser realment la cara del mal. En Ted va jugar en aquest relat quan es va representar a si mateix en el seu propi judici. Aquest va assistir a l'escola de dret a la Universitat d'Utah durant un període curt de temps i, tot i que mai es va graduar i no va exercir mai com a abogat, va dir «Yo puedo hacerlo, venga, mi ego pa'lante». Fins i tot durant el seu primer càrrec d'assassinat, a en Ted se li va permetre preparar-se la seva defensa passant temps sol a la biblioteca legal, però aquest cop sí que van apretar bé les finestres en plan «no t'ho vull estar aquí». Però l'espectacle no va funcionar. Els testimonis oculars i les marques de mossegada d'una de les víctimes eren proves suficients per a demostrar que en Ted era culpable dels assassinats de la Universitat Chi Omega. Al final del judici va ser condemnat a mort. Menys d'un any després, en Ted va ser jutjat per l'assassinat de la seva última víctima, la nena de 12 anys. En un pedazo de plot twist, en Ted es va casar durant aquest judici. És més, es va representar a si mateix posant a la seva nòvia, la Carol Albon, a la grada com a testimoni. En presència del jutge, en Ted va utilitzar el seu interrogatori per a demanar-li que es casés amb ell. Ai. What the fuck? Este és mi show. Sí. My circus and my monkeys.
A pesar del vel de purpurina barata que estava fent aquest senyor, en Ted va ser condemnat a mort una vegada més i aporta 2 puntitos de condena a muerte. Sobre la dona d'en Ted, la Carol, aquesta es va divorciar després que en Ted comencés a donar entrevistes i confessés diversos assassinats. Hola. Les converses que va mantenir amb els periodistes van incloure grans detalls sobre com va assassinar les seves víctimes, on les va enterrar i com ell tornaria els seus cossos diverses vegades per a cometre actes sexuals asquerosos necrofílics. La Carol, que havia cregut que en Ted era innocent fins a aquell moment, va dir bye bitch. No. Per cert, abans de separar-se, van tenir una filla junts, la Rose Bundy, que va ser concebuda durant les seves visites conjugals a la presó, que avui en dia aquesta es manté fora de l'atenció pública juntament amb la seva mare. No se sabe nada. Hi ha fotos i tot. Espero que s'hagi canviat el cognom perquè, Crec que s'ha casat i ha agafat el del marit. Uf. En Ted va rebre una avaluació de salut mental quan estava al judici pels assassinats de Florida. De fet, va ser entrevistat per en Hervey Cleckley, considerat com el pare de la psicopatia. Aquest el va entrevistar i li va dir et diagnostico com a psicòpata oficial. Pum, li va donar com a la tarjetita, tu eres el patrón básico. Soy tu hada madrina. Aquí tienes. El 24 de gener del 89, en Ted Bundy va ser executat a la cadira elèctrica. Un any després del nostre naixement, per cert. No. Happy birthday. La seva notorietat no només prové de l'horror dels seus crims, sinó també de com aquest horror contrasta directament amb la imatge que tenim d'homes blancs, ben educats i atractius d'un país com els Estats Units. Un país bien, en principi, abans. Vull acabar amb una frase del llibre A Stranger Besides Me sobre en Ted Bundy que diu: el consell més bàsic que es dona a les dones... torno a començar. El consell més bàsic que es dona a les dones que han de caminar soles a la nit és: estigueu alerta. Sigues conscient del teu entorn i camina amb força. Estaràs més segura si saps cap on vas. Si algú t'observa i et nota indecisa, pensa que el depredador persegueix el més dèbil de la manada i després el mata a plaer. I jo continuo la frase aquesta dient: però la que ignoren de veritat és a la gent erràtica. Així que posa't a fer el velociraptor, l'exorcista, a bordar com un gos i a cridar per espantar-lo a ell i a tothom a 50 metres a la rodona. Stay weird, but alive, live. Poesia Tumblr. Ai, m'estagrí profundament. I funciona. I aquesta és la història d'en Ted Bundy, el serial killer amb cara de Zac Efron, però amb ulls de vacío emocional. Fin. M'ha encantat. És magistral. M'ha fet molt resumida la història, no t'enganyaré, No, està molt guai, m'ha agradat molt. No he entrat en detalls assassinats perquè, mare de Dios, el tio havia... Ja quan has dit lo de les mossegades ja ha sigut en plan, i el tio en plan, esos no son mis dientes, no, aviam, un moment, pause. Sí, li van fer, hi ha fotos que li van fer el molde de les dents i li van dir, ¿ves este molde? Lo que hemos hecho, qué casualidad coincide con la marca que le has hecho Esos no son mis dientes. a als nalgues d'una de les noies, li va fer una mossegada. Jo havia sentit que de les cintes ell no va confessar fins que ja estava a punt de que el matessin. Però les cintes ho va aconseguir el reporter que gravés tot el que havia fet parlant de quin tipus de persona ho faria. Llavors va parlar de tots els crims en tercera persona. Sí. I va aconseguir que confessés tot, però com parlant d'una tercera persona. En plan, però tu eres muy inteligente, tu ets psicòleg, tu podries explicar-me quina classe de persona fa això? Ah, doncs una persona que fa això d'aquesta manera, així, doncs deu de ser una persona així. Llavors va parlar d'ell mateix en tercera persona totes les cintes. Sí. És molt interessant. Sí. I, bueno, doncs aquesta és la història de Zac Efron, quan es va fer serial killer, i anem a treure unes cartes per a ventilar l'aire. L'oracle. Quines cartes han sortit? Han sortit la justícia i els amants. Vale. Si ara mateix tens parella, fes una bona búsqueda a Google o truca a la policia a veure si té antecedents penals o hagi tingut alguna trobada amb la justícia, perquè, cuidado, que si és com Ted Bundy, red flag número 1, i pues, millor això, enterar-se al principi que no hi ha quan portes uns quants anys de relació. I una nena. També, gràcies.
I, en fi, bueno, pues, escolta, no sortiu al carrer perquè els homes estan pel carrer, punto. Sí, I aquesta última compreu-vos setmana. compreu-vos peluques roses. Per si de cas. Exacte. Després de Carnaval, mira, pues, si no, pel següent. Bona nit. Bona nit. No mateu a ningú. No mateu a ningú, sisplau. No facis eco.